El Lleida Esportiu descansa aquest cap de setmana i la plantilla gaudirà de dos dies de descans abans d'afrontar el tram més dur de la competició. L'entrenador Emil Vicente ha aprofitat el que no hi hagi partit de Lliga per passar balanç del que portem de temporada. El Lleida arriba al moment clau de la competició en bon estat, tant de forma com de joc i fins i tot de resultats, malgrat la darrera derrota d'Erol. Cada any Emili Vicente ha d'afrontar molts problemes, sobretot a la pretemporada, però sempre acaba formant un equip competitiu que aspira a tot. Malgrat els mèrits que acumula el tècnic, insisteix en que ni ell ni la resta del cos tècnic s'han guanyat la renovació. La directiva no els hi ha ofert, però Emili entén que ara és el moment de centrar-se en el terreny de joc i segellar quan abans millor la permanència no, no toqui, no n'han parlat, cosa que, ell, que també els agraeixo. I, i, veure, sé que és un tema que, que ha de ser en el seu moment i tothom l'ha de meditar i, i primer, doncs, això, veure si, si ens guanyem aquest crèdit, que, que bien, el club és ben lliure de decidir el que, el que cregui i crec que no, Sincerament, crec que no és el moment. L'equip viu aquest cap de setmana una situació inèdita i atípica, però el no tenir partit per la renúncia d'un rival comença a ser ja una constant a la categoria els darrers temps. Emili seria, doncs, partidari de revisar la professionalitat de la segona divisió B. El que potser sobta més els, la gent que, que treballem en aquest món és casos com el, com el que ha passat aquest any a la nostra categoria, en què els impagaments són des del primer mes. No? Hi ha coses que costen una mica de entendre com, com es poden engegar aquests projectes, però bé, eh, jo penso que és qüestió de, de si la categoria de continuar així, doncs el, el club, els clubs s'hauran d'adaptar, els jugadors i els tècnics ens hauran d'adaptar i, i fer un plantejament molt menys, molt menys professional, que de fet ja és així. Després d'un mercat d'hivern complicat, la normalitat sembla haver tornat al camp d'esports i el tècnic i els jugadors ho agraeixen. En els moments difícils que es va viure al mercat d'hivern, doncs ara jo crec que tot, tot està dins la normalitat. També és cert que la, la Junta Directiva doncs, s'ha doncs ha hagut d'adaptar a una situació nova, ha hagut de, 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 de no reorganitzar-se. Jo crec que ara bueno, hi ha, hi, ha, una tranquil·litat i bueno, el que volem és, és que sigui un, bueno, un moment perquè puguem donar el màxim rendiment tots plegats. No? La plantilla feta aquest divendres el darrer entrenament de la setmana. Els jugadors tornaran a la feina el proper dilluns al matí.